passa, gent del submón? Què passa, gent del submón? Benvinguts al submón de Juan i Patri! Gent del món! Veu quines camisetes més xules? En aquestes dos posen Regne de València i tot. Si voleu alguna, clic en l'enllaç de la descripció a la tenda de lo nostre. En el còdic Gent del Món tindràs un gran descompte. Atenció, atenció! Notícia d'última hora. Què passa, gent del submón? Histèria col·lectiva davant la crisi del coronavirus. El Covid-19, un contagiós víric que s'ha propagat com una epidèmia per tot el món i que ha tingut el seu origen en Xina, ha provocat una sèria preocupació a nivell governamental, com la prohibició de les falles i la Magdalena de 2020, de les quals vos podeu informar clicant en l'enllaç que veu en la pantalla. Però sobretot està causant una alarma social sense precedents, que ha plegat a ser perillosament absurda. Primer foren les mascaretes per a la cara. Molta gent les compra en massa creguen que així evitarien el contagi del coronavirus. Erro! Les mascaretes de farmàcia no valen per a protegir-se del víric. És més, poden ser un foc de contagi si no se manipulen adequadament. Eixa gent només feu que deixar sense mascaretes a persones malaltes que de veritat les necessitaven. Lo correcte per a no agafar el coronavirus és llevar-se i desinfectar-se les mans, ja que el virus pot passar d'ahí a la boca o al nas. I per això vingué la segona histèria, l'alcohol. Desaparegueren de tots els supermercats i farmàcies tots els alcohols mèdics i desinfectants de mans, i només pon el començament. Després de la prohibició de les falles i la Magdalena de 2020 per por a propagar l'epidèmia, el pànic s'apodera de la població, que ha plegat a arrasar supermercats acumulant tota classe de productes i menjar, com si d'una guerra o un apocalipsis se tractara. Estes són imatges d'alguns supermercats de València de la marca Mercadona, que han sigut pràcticament arrasats sense motiu únicament pel pànic induït. En este vídeo vos mostrem el punt al que s'ha plegat. Famílies comprant quilos i quilos de menjar en bosses de plàstic en el cap. Desconeixement absolut sobre la propagació del coronavirus i una possible asfíxia. Damunt, entre aquestes persones, una d'avançada edat, que és la que més complicacions tindria si l'agafara, i duguent una bossa en el cap davant de menors, un comportament negligent que dona un exemple horrible als més menuts, ja que pot causar asfíxia. Una bolsa en el cap se pot considerar un intent de suïcidi, per favor. Damunt no evita el contagi, ja que al tocar-la per fora sense guants o ser microperforar, el virus passaria igualment al cos humà. Una follia de dimensions apocalíptiques. Hi ha qui ha plegat a comparar estos actes en l'absurda histèria col·lectiva que se visqué durant l'efecte 2000 o la fi del món dels maies de 2012, quan molta gent se construí búnkers per a protegir-se d'una fictícia guerra nuclear o viatjar a muntanyes i llocs juntants per a reunir-se en extraterrestres que supostament els salvarien. Des d'este noticiari convidem a seguir les instruccions mèdiques correctes i a no deixar-se guiar pel pànic. Estigueu atents a futures notícies d'este canal, seguirem informant. I fins així les notícies d'última hora. Recorda subscriure't al canal i activar la campaneta de les notificacions per estar atent a totes les notícies en valencià. Comenta què te pareix esta histèria col·lectiva i què estàs fent tu per a superar-la. Seguís-nos en totes les nostres redes socials i classes de valencià. Tota la informació en la descripció, però sobretot... No te baixes del submón!